مرحبا يا طلابي. ها هنا مع بطاقات للغة العربية. I què és هذه البطاقات للغة العربية? Mireu, avui m'agradaria explicar-vos un contingut a través d'un vídeo, d'acord? Perquè pensar que podia ser útil de cares a que hi podeu accedir quan vulgueu i les vegades que vulgueu. Ja m'explicareu si ho feu servir o no ho feu servir. I de què parlarem? مرحبا يا طلابي. ها هنا بطاقات للغة العربية. I què són aquestes بطاقات للغة العربية? Mireu, avui m'agradaria explicar-vos un contingut a través d'un vídeo, perquè pensar que podia ser-vos útil de cara a que hi podeu accedir quan vulgueu i les vegades que vulgueu. Ja m'explicareu si ho feu servir o no ho feu servir. I de què parlarem? Parlarem de l'Asma al-Mancusa. Us sona una miqueta? A veure, què és això de l'Asma al-Mancusa? L'Asma, no? Noms que són Mancusa. Què vol dir que són Mancusa? Mireu, per començar hem d'entendre el terme mancús. Nakasa بالعربية يعني que li falta alguna cosa. Val? I per veure quins són les mal mancusa, primer hem de veure quins són els verbs o les arrels nakisa. Fixeu-vos en aquest conjunt de verbs que us apareixeran ara a la pantalla. Els coneixeu, eh? Da'a yad'u, el verb convidar. Baka yabki, el verb plorar. Baqiya yabqa, el verb quedar-se. Sí? Què els hi passa a aquests verbs? Hi ha alguna característica comuna? Em sembla que ja ho sabeu, no? Bàsicament que la tercera lletra de l'arrel és una lletra dèbil, una àlif, una uau, una ia, i que, com ja sabeu, normalment quan l'arrel hi ha una lletra que és una d'aquestes tres, en algun moment pot ser que tinguem algun problema o que hi hagi petits canvis. I fixeu-vos ara mateix què passa quan jo vull fer el participi actiu, l'ism fa'il, d'aquests verbs. Què els hi passa? Quan jo vull dir el que convida, da'in, el que plora, bakin, o el que es queda, baqin, què passa? Ai, que ha desaparegut la ja final. Us heu fixat? I en canvi apareix aquest tanwin kesra amb la i. Sí? Per això diem que són mancusa, perquè els hi falta el final. Són naqisa. Sí? Ara veurem, però exactament quines són les paraules que formen part d'aquests asmal mancusa. Hi ha dos tipus, bàsicament, de paraules, no? El primer ja l'hem vist ara mateix, que són els participis actius d'aquests verbs naqisa. Asma al-fa'il min al-af'al al-naqisa. Sí? I en coneixeu uns quants, que ara veurem a mode d'exemple. Per exemple, ramin, el que tira, bakin, el que plora, baqin, el que es queda, da'in, el que deixa, qadin, el jutge, no? Mustalqin, el que s'ha estirat, o mushtarin, el que compra. No? Fixeu-vos que en tot moment ha desaparegut la lletra final de l'arrel i que en canvi tenim un tanwin que és al darrere. Per tant, són asma, mancusa, tots els participis actius dels verbs que tenen la tercera lletra de l'arrel, que és una lletra com la ya, la uau o l'àlif. I a més hi ha un segon grup. Quin és aquest segon grup? Està format per plurals de paraules que els hi passa el mateix, que l'última lletra de l'arrel és una d'aquestes tres. I coneixeu alguns d'aquests plurals perquè els heu vist diverses vegades. Fixeu-vos. Maqahin, el plural de maqha, no? Saharin, el plural de sahra. Ma'anin, el plural de ma'ana. Karasin, el plural de kursi. Sí? En tots els casos ha desaparegut la ja final de la paraula o l'alif maksura i ha aparegut aquest tanwin kesra. És molt estrany això que passa amb aquest grup de paraules mancusa. Per tant, fi mushkila. Wama hiya al-mushkila. Sobretot, us heu de fixar i de què en l'ism nakira, si el nom, si la paraula en concret està indeterminada, és a dir, que no porta article o que no va seguida d'un pronom ni forma part d'un idafa. Sí? Per què? Què passa? Us heu de fixar molt bé què passa si la paraula està indeterminada. Fixeu-vos. En el cas que sigui en nominatiu i en el cas que sigui en genitiu, la ja desapareix absolutament. I la marca de cas
sempre és la kesra. Tanwin, kesra. Encara que sigui nominatiu, és igual, sempre és la kesra. En canvi, si és acusativa, no passa res. Hi ha una ya seguida de alif en tanwin fatha, com és lo normal amb l'acusatiu indeterminat. Sí? Per tant, sobretot, fixeu-vos amb el nominatiu i el genitiu, que ha desaparegut la ya absolutament. Mireu alguns exemples. Si jo vull dir ell és advocat, huwa muhamin. I la marca de nominatiu serà aquest tanwin kesra, perquè aquest nom és un mancús, la ya desapareix i es marca amb una tanwin kesra, quan està indeterminada. En canvi, si dic huwa kana muhamiyan, cap problema, com sempre. Tanwin, fatha i l'alif al darrere. Au takallamtu ma'a muhammin. En aquí torna a desaparèixer la ya i tinc un tanwin kesra. Sí? Això en el cas que la paraula estigui, que el nom estigui indeterminat. Ara veurem què passa si el nom està determinat, mu'arraf. Talleb? Fixeu-vos. Quan està determinat, bàsicament, heu de fixar-vos que tornem a recuperar aquesta ya final, torna a aparèixer, sí? Per tant, cap problema, però atenció, perquè la marca del nominatiu continua sent la kesra, val? Per tant, en l'esma al-mancusa, el nominatiu sempre té marca de kesra, una i, sí? Que sona i. Veurem uns exemples. Huwa al-muhami al-mashhur. Sí? Veieu? Huwa al-muhami i a la marca de kesra al-mashhur. Au intadir al-muhammiya huna. Espera a l'advocat aquí. I aquí, normal. L'acusatiu no té cap problema, és com sempre. Au takallamtu ma'a al-muhammi ams. En aquest cas, doncs, no hi ha cap problema quan és genitiu o mashrur, perquè marca de kesra i la ya ha aparegut. D'acord? Per tant, atenció, bil-ikhtisar, farem un resum. Ens hem de fixar moltíssim quan ens trobem davant d'una paraula mancusa i que sigui indeterminada, perquè la ya, en cas que sigui nominativa o genitiva, desapareix i la marca sempre és tanwin kesra, o només kesra si és en nominatiu. Sí? En canvi, quan està determinada, la ya és seguríssim. Sí? Ara potser aquesta explicació de l'esmal mancusa espero que us hagi servit per entendre per què a vegades veiem paraules escrites d'aquesta manera, no? Que veiem que al final marcàvem aquest tanwin kesra. Doncs bàsicament perquè aquest tanwin kesra ens està dient que si volem buscar la paraula al diccionari, aquí hi ha una ya que ha caigut, que ha desaparegut, que és naqisa. S'ha esfumat, d'acord? Ja sabeu que l'àrab té molts misteris i aquest és un d'ells. Bueno, espero que us hagi servit i shukran jazilan wa ila al-liqa.